Hola, ¿qué tal? Benvinguts una nova edició a Parlem Esport, deixem de dilluns, dia 21 de desembre. I avui, a banda d'informació esportiva, escoltarem cançons de la música pop. En la porta aquesta, Madelines, és anomenada Street Signs and White Lace. En la secció esportiva, d'així de Parlem Esport, parlarem de molts temes. Com per exemple el Villarreal, que va aconseguir ahir 3 punts de la seva visita a la Real Sociedad, a guanyar per un resultat de 0-2. També guanyava el Club Esportiu Barceló, que aconseguia imposar-se al Paterna i es situa en llocs de playoff de ascens a segona B, a guanyar per un resultat de 1-2. La banda també va guanyar l'Amics del Bàsquet, ho feia per la mínima, per només un punt. Amics 77 de cocines.com 76. També parlarem, entre altres coses, del Real Madrid, que va golejar el Rayo Vallecano per un resultat molt contundent, de 10-2. Així com també del Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Femenines, com també de l'Atlètic Club de Bilbao, que va guanyar el Llevant. A banda, en el conjunt blaugrana del Futbol Club Barcelona, ens parlarem d'una nota de premsa per el Departament de Comunicació de Barcelona, que anuncia que el Barça no pagarà al Santos el que va acordar per el rendiment de Neymar. També tindrem futbol sala, tindrem atletisme, així com també parlarem dels resultats, tant de la Lliga BBVA, de la Lliga Adelante, com també de l'UCC de la Tercera Divisió. Tot això i més, a dia dels propers minuts, així, en Parlem Esport, comencem. I escoltar la cançó For No One de la mà de Karma, obrim una nova edició de Parlem Esport en aquest dilluns dia 21 de desembre, en el que és el programa, que és el número censat. Obrim parlant del Villarreal Club de Futbol, que ahir va aconseguir guanyar-li a la Real Sociedad per un resultat contundent de 0-2. El Villarreal va aconseguir una treballada victòria a la seva visita a Anoeta, en un partit en el que l'esperit d'equip i l'encert anotador de Suárez van ser decisius per sumar 3 punts d'or. Un doblet golejador del migcampista gallec va obligar a una combativa Real Sociedad que va buscar amb afany un gol que mai arribaria. El ritme va ser el gran protagonista a la primera part, amb un joc alegre i ràpid. Els dos equips alternaven en ocasions i arribades a porteria. Van ser els locals els primers en avisar amb un cop de cap de Boira, deixant una centrada des de la seva esquerra, però la pilota va marxar escorada. El Villarreal va tardar poc a llançar la seva rèplica i Bacambu va connectar un bon xut, encara que gairebé sense angle, que va obligar a Rulli a tindre la pilota en 2 temps. Mentre que el Donat Sierres, la Real Societat, apostava per un joc més directe i de desbordament, el Villarreal buscava passades entre línies per crear oportunitats, sobretot quan Soldado i Bacambu s'associaven. En un parell d'oportunitats, a punt va ser el franc congolès de quedar-se sol davant Rulli, però va ser el Denis Suárez el que va acabar per decantar la balança. En el 26, el gallec va sortir victoriós, una pilota dividida a la línia de quarts, i després de fer-se un lloc a la bola d'àrea, batia Rulli a molta classe gràcies a un potent xut ras i col·locat. El Villarreal s'avançava, però va ser llavors quan el blanc i el blau en la Real Societat van ficar una matxa més. A 10 minuts de descans, Canales va realitzar una gran passada que Aguirretxe va rematar, però Areola, un gran porter francès del Villarreal, ben col·locat, va tapar el forat i la pilota va marxar per la línia de fons. El Villarreal seguia mantenint la calma i tractava d'optimitzar els seus minuts amb la pilota al màxim possible. Al minut 41, Jonathan Dos Santos es va escapar per la dreta i va acabar enderrocat per Llull, en una jugada molt controvertida, però el col·legiat no va assenyalar pena màxima.
La segunda parte del partido va a comenzar de forma similar a la primera. Una lluvia permanar al centro del campo y un choque vistoso y rápido per part de dos equipos. Al 52, Areola va a traure a passejar de nou la seva classe i va aclarir un potent cop de cap de Elustondo que va mantindre el 0-1 al marcador. Els locals, la Real Societat, van perdre el control del partit de la segona part i van començar a gaudir d'oportunitats de gol mentre que el Villarreal tractava de sacsejar el domini. La Real Societat tenia la pilota i van ser els minuts en què més va patir el conjunt de Marcelino. A 20 minuts del final, el tècnic va donar entrada a Trigueros i Nahuel per darle a tindre més la pilota, però la Real Societat s'havia apoderat de la pilota i recuperaven amb facilitat. El Villarreal es va atrigerar i va buscar un contraatac que li va permetre sentenciar el duel. Així va ser. Corria el minut 88 de xoc, Juan Bacambú va pentinar una pilota llarga i Dani Suárez es va escapar per velocitat després de recatejar a un avançat Rulli i va marcar amb tranquil·litat a una defensa sota pals. Un triomf molt treballat de el Villarreal. Un dia més gols de Dani Suárez, el resultat fou de Real Sociedad 0, Villarreal 2. D'aquesta forma, el conjunt de Marcelino García Toral es trobarà en el lloc número 5 de la taula classificatòria de la Lliga BBVA. Marcelino va parlar una vegada conclòs el partit. Diu que portem quasi 3 mesos sense guanyar fora de casa i era molt important aquesta victòria. Han hagut de diverses circumstàncies que ens havien impossibilitat rendir com esperàvem, però en el futbol no podem posar ningú tipus d'excuses. Totes les situacions en què es donen el futbol les poden afavorir o perjudicar, però inclús en la suma d'unes i altres. Teníem clar que no havíem estat suficient competitius a domicili i sí que és veritat que la victòria que hem aconseguit ens va vindre molt bé. Segons Marcelino, mantenir la porteria a zero fou el treball de tots. Estem molt satisfets per acumular 3 partits sense encaixar gols. Va haver partits en què vam perdre amb 10 jugadors o cometent diversos errors, diverses errades individuals puntuals. Aquestes són circumstàncies del joc que, per fortuna, últimament no s'estan donant. A més, el treball de tot l'equip està sent extraordinari i en els últims partits la solidaritat de tot el grup ha ajudat a mantenir la porteria a zero. En quant a l'anàlisi del joc del partit de tècnic Asturià, Marcelino García Toral, va reconèixer que al seu equip va tocar patir, amb tindre 25 minuts molt bons en la primera part, tenint el control del joc, i després de la segona ens va faltar algo de frescura i saber combinar, ja que vam tindre excessives pèrdues. Al rei de tindre avantatge en el marcador, ens vam mentalitzar en no cometre errades, encara que ens va faltar major combinació. Finalment, Marcelino va assegurar que mira el futur amb optimisme. Ara ens centrarem en la situació òptima, ja que tot i la quantitat de dificultats que en aquests dos mesos hem tingut en respecte a les lesions de tot el planter, finalment el treball de tot aquest grup ha obtingut els seus fruits, gràcies també a ser constants, companys i solidaris en circumstàncies molt complicades. Esperem per a la tornada de vacances recuperar algun jugador en què ens aportarà major competitivitat i major rendiment. Dir-vos el pròxim partit serà el proper 31 de desembre, el dia de Cap d'Any, serà de Madrigal, a les 4 de la vesprada rebent al València Club de Futbol. El Villarreal B també va aconseguir imposar-se en el seu partit a la Pobla de Mafumet per un resultat de 1-2. D'aquesta forma, el Villarreal B continua en l'alt de la taula de la segona divisió B. I també dir-vos que el Villarreal C veu frenada la seva ratxa davant del Borriol. Els grocs de l'estratge per una expulsió cauen en el derbi, tot i adelantar-se en el marcador. Victòria, finalment, el Borriol, com de seguida repassarem. Mentre que el juvenil A acaba aquest 2015 com a líder. L'equip de Javi Calleja es va imposar al conquense amb gols de Xutxa, Dario i Villa en el ministadi. Juvenil A del Villarreal 3, conquense 0. Parlem d'altres equips, parlem ja del Club Esportiu Asilló, que també aconseguia imposar-se en la seva visita al Paterna.
El Club Esportiu Vacelló va aconseguir a Paterna la seva sisena victòria consecutiva. El partit va començar amb les cores de Tordes per al Castelló, ja que de medusa de partida a Bassa va marcar i el Paterna es va avançar en el marcador. Després del gol del conjunt local, el Castelló va protagonitzar diverses ocasions de gol amb diverses tretes a porta, com la del minut 22 de Carrillo. El gol de l'empat va arribar al minut 32 de partit i va ser obra de Luis Ruiz, que després de rebre una bona passada de Charlie Messeguer, va posar les taules en el marcador. Amb aquest resultat, 10-1 es va arribar al descans. Després del descans i a la segona part del partit, el Castelló va dedicar, va deixar entrar a Jorge Jiménez, que va debutar com a vinegre, i va ajudar també a la victòria de l'equip. El Castelló va ser millor que el Paterna durant els molts minuts de la segona part, i en el 87 va arribar el gol que li va donar la victòria al Club Esportiu Castelló. 2 va ser obra de Charlie Messeguer. Ara, el Club Esportiu Castelló es troba a la quarta posició de la Lliga del Grup Valencià de tercera divisió i es troba en zona de play-off de la segona divisió B. I està a tan sols 10 punts de l'Atlético Segundino, que és l'actual líder del grup 6 del Grup Valencià de la tercera divisió. Dir-vos que aquest va ser l'últim partit d'aquest 2015 per al Castelló, que va concloure en victòria. I el pròxim partit serà el diumenge 13 de gener, en aquest cas, a les 12 del migdia, a Casaria, davant del Recambios Colón. I escoltem alguns dels protagonistes després del partit. Escoltem primer de tots els parells al tècnic, a Quico Ramírez, el tècnic del conjunt del Vinegre, a la conclusió del partit. L'escoltem. Pues llegan las épocas de las tradiciones y como es tradición, remontada al vinegre. Kiko, felicidades. Gracias, sí. Sí, sí. Desgraciadamente el gol lo hemos encajado demasiado pronto, ¿no? Y bueno, cuando te pasan estas cosas, pues tienes que saber controlar muy bien los impulsos, las emociones. Y bueno, yo creo que el equipo ha trabajado para remontar el partido, pensando en que después del 0-1 lo más importante era empatar cuanto antes mejor, así ha sido, incluso habiendo fallado un penalti. Y bueno, y luego yo creo que el premio ha venido tarde, pero es merecido, porque el equipo ha llevado el desgaste, hemos tenido muchísimas ocasiones. Si no ha entrado el balón antes es porque al final el regalo de Navidad que todos esperábamos tenía que llegar de la misma forma que han llegado muchos partidos, es en un descuento. Y muy contento porque creo que el irse de vacaciones con estas sensaciones, hoy he visto también a la afición en el campo animando, disfrutando, y no queda otra que cada día ser más, que unirnos y pelear como hemos peleado hoy todos. Otro gol tempranero, nos ha costado un pelín entrar en el partido, pero una vez habéis empatado, dominio absoluto. Sí, dominio absoluto con muchas ocasiones. Y que bueno, y que como bien te he comentado, el equipo ha creído en todo momento y bueno, y lo ha intentado hasta el descuento. Y chapo, porque el desgaste ha sido, los cambios que he tenido que hacer han sido por desgaste, no ha habido ningún cambio táctico. Yo creo que tanto la gente que ha partido de inicio como los que han salido han aportado esa actitud, esa garra, lo que tenemos que tener en este tipo de campo y en estas circunstancias, y hemos ganado un partido muy, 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 muy importante y que nos vamos a acordar de él de cara al futuro. Debut de Jorge Jiménez, no ha tenido mucha participación, pero a punto ha estado en una jugada de locura. Sí, ha tenido una jugada ahí de gol, y bueno, como bien dije, es un chico que viene a ayudarnos, que nos va a sumar y que va a ser importante, ¿eh? Prácticamente ya acaba de empezar, tenemos que ponerlo bien en el tono físico, y eso se gana compitiendo, ¿no? Y es un chico que ya te digo que nos va a dar mucho. ¿Y ahora el turrón en playoff? Sí, ahora el turrón en playoff y bueno, todo este tiempo que la afición ha sufrido lo suyo, pues bueno, este regalito para Navidad, contentos, metidos en playoff, pero pensando en que nuestra cultura del esfuerzo tiene que seguir ahí, que bueno, tenemos que ser humildes, pelear cada partido como si fuese una final, como ha pasado hoy. Yo creo que este es el camino. Muchas gracias. Venga, gracias.
Y ver al trabajo de escultema a Luis M. Ruiz, un de los jugadores del Consejo de Alineadores del Club Esportivo Castelló, a la conclusión del partido. Bueno, Luis, nueva victoria, nueva remontada, esta vez incluso con gol. Sí, contento de otra remontada más, de sacar tres puntos y de irnos a las navidades estando en playoff. Pues te hemos visto a tope, ¿eh? La banda derecha, tu trabajo defensivo ha ayudado muchísimo al equipo para tirar esas contras, pero no han podido entrar, definitivamente. Sí, contento del trabajo, me ha salido un buen partido, he metido gol, contento por el resultado del equipo y a lo personal también muy contento. Tres por encima del playoff, el objetivo que buscabais, después de seis victorias consecutivas. Sí, nos vamos ahí, estamos, tú dices, estamos por encima con unos puntos ahí de para irnos relajados a Navidad, luego volver al trabajo jugando dos partidos en Castalia y a ver si podemos sacar los seis puntos en casa y seguir sumando. Se os ve cómodos, hoy habéis llegado muchas ocasiones, sabíamos que iba a llegar, parece que no seáis el mismo equipo que jugaba en octubre. Sí, estamos confiando en nosotros, estamos confiando en el modelo de juego, en lo que nos dice el míster y nos está saliendo, nos está dando resultado y vamos a por ello. Muy bien, enhorabuena. Gracias. Con 10 Maguñal, García Paterna, pero en un resultado de 1-2. Parlen de básquet, de la mesa del básquet, aconseguís imposarse al Cocinadas per 76-76. El partido se volvió igualado desde el principio y si reflexes el resultado final del partido, el Amic se arribaba que se ha topado en importantes países y que va a obligar a Twitter a ver de convocar a jugadores del plantel, de la cantera, como es el caso del jugador Joel Sabaté Prats, que va a hacer un gran partido y va a contribuir a la victoria del Amic adotando dos puntos. Entonces quieren comenzar el partido en su orden de 6 y aunque antes de hacer un gran partido. En los primeros 10 minutos, en el primer cuarto, el Amic va a hacer un total de 23 puntos, mientras que Cocinas va a conseguir 13. En el segundo cuarto del partido también va a ser muy igualado. En aquel segundo cuarto, el Amic va a conseguir hacer 14 puntos, mientras que el Cocinas 7. A descarga el va a arribar a un resultado muy ajustado de 37-35. Después de descanso ya en el tercer cuarto del partido, los conjunts van a continuar amb el seu bon joc. En el tercer cuarto, el conjunt de Tony Ten va a volver en la part defensiva y això va fer que Cocinas no aconseguís finalitzar el tercer període amb ventatge en el marcador. En el tercer quart, l'amic se va fer 23 punts, mentre que el Cocinas 18. I en l'últim quart, l'amic que arribava a aquest últim quart amb ventatge en el marcador, va haver de lluitar fins al final, ja que l'últim desquadre del Cuiners va estar més encertat i va disposar de més llançaments de tirs lliures. El partit es va decidir a falta de 10 segons, quan el Cocinas va disposar una ocasió per marcar, posar-se per davant del marcador i acabar guanyant el partit, però la defensa de l'Amics ho va impedir. En el quart del partit, l'Amics anotava 10 punts, mentre que l'equip de la Rioja, el Cocinas.com, va fer 23. El partit de Condiem se va decidir en els últims 10 segons. El MVP del partit va ser el jugador del Cocinas.com, Michael Carson, que va fer un total de 17 punts. Finalment, victòria merescuda de la Major Bàsquet per 77-76. I d'aquesta victòria, després d'aquesta victòria, el Amic es troba ara en la cinquena posició amb 22 punts. Després el pròxim partit que disputarà el conjunt de Tony Ten serà el proper 30 de desembre a les 9 de la nit en el domicili de l'Oviedo. Escoltem declaracions posteriors al partit i escoltem primer de tot a Antonio Pérez Caínzos, el tècnic de elcocinas.com, a la conclusió del partit. Bueno, el partit que nos va en 15 segons, ja van 6. No nos importa, nos quedamos al final del partido así, con buen trabajo, con mal trabajo, con errores. Hoy realmente fue un partido muy sucio, muy para los contactos que hubo y las pérdidas que tuvieron los equipos. Hoy hubo mucha pérdida de balón, 23 ellos y después 24 pérdidas, es muchísimo. Entonces, yo creo que somos el equipo que tuvieron las pérdidas de la liga, una media de 12, 13 y hoy hemos salido a 24. Mucha falta bajo el aro, bueno, pues no nos adaptamos bien al criterio. Ellos han hecho 12 faltas, nosotros 21. Ellos han metido 3 tiros libres, nosotros 5. En partidos igualados, todo esto suma. Per altra banda, també parlava Toni Ten, el tècnic de l'Amic del Bàsquet, una vegada conclòs el partit. L'escoltem.
que hace cometer múltiples pérdidas y regalar algunas situaciones, ¿no? Situaciones que se defienden bien, mejor una vez pues no se defiende bien, o situaciones que estás atacando y estás sacando ventaja para la siguiente no la lees bien. Entonces, esos momentos puntuales del partido yo creo que nos han imposibilitado tener mayor renta. Hay renta ya incluso en el segundo cuarto, que nos hemos puesto 6-8 y al final solo hemos ido de 2 al descanso. Creo que ha habido mirado bien la primera parte. Y después en la segunda parte, con 12 arriba, y yo creo que jugando muy bien y haciendo muy buen básquet, bueno, pues nos hemos dejado por fallitos puntuales, una transición, una penetración, un cuarto periodo tonto, no cojo ni de la zona. Entonces, nos ha imposibilitado romper el partido. Y finalment esportem al capità, a més el bàsquet de Xema García, que deia el següent a la conclusió del partit. Venía de 3 derrotas, quizás por cansancio físico, lesiones y demás. Hoy por fin podéis resarciros un poco con esa victoria. Sí. Lo primero que quiero dar las gracias a los juniors y a Xavi Ramos por la aportación que están dando al primer equipo durante la semana. Gracias a ellos podemos llegar a entrenar a un nivel digno, y lo que está diciendo bien toda la zona, ¿no? Han sido unas semanas duras con 3 derrotas, más que nada porque no estábamos haciendo buena semana de entrenamiento, ¿no? Hay mucha gente tocada, otras personas no estaban con confianza, y creo que hoy era un partido vital para nosotros porque jugábamos en casa y no estábamos dando buenas sensaciones en casa y que seran les declaracions tant del tècnic de les amics com del cocinats com també del jugador Xema García a la conclusió del partit. Bé, anem a més coses perquè també van haver altres partits de seguida s'analitzen des de primera, però abans dir-vos que tal com assenyala mitjançant una nota de premsa el Futbol Club Barcelona no pagarà al Santos el que va acordar pel rendiment del jugador Neymar. En Futbol Sala, el Castelló Futbol Sala va aconseguir aquest cap de setmana guanyar l'Atlètic Honduras Futbol Sala. El Castelló va patir i jugar per aconseguir un triomf merescut. I també comentar-vos que el Real Madrid va golejar al Rayo Vallecano per 10-2. En els primers 15 minuts, el Madrid ja havia deixat de sentenciar el partit. Més temes, el campió d'Espanya de seleccions autonòmiques femenines celebra a la localitat castellenca d'Almassora la seva primera fase. I també comentar-vos que Meri, Herrera, Bautista i molts més esportistes i esportistes participaran aquest proper dimarts, és a dir, demà, a la segona edició del memorial Adrián Domingo Muñoz que es celebrarà en el Centre de Tecnificació de Vila-real. Repassem els resultats que ens deixa el grup que de la tercera divisió d'aquesta setmana en la que és la jornada número 18. Borriol 2, Villarreal C 1, Jove Espanyol 0, Torrevieja 1, Ontinyent 0, Muro 1, Crevillente 0, Benigànic 0, Rayo Ibense 0, Orihuela 0, Buñol 1, Torrellevant 1, Atlético Segundino 2, Alcira 1, Acero 0, Novelda 1, Paterna 1, Casillo 2 i Recambios Colón 1, Elche Lista 3. Dir-vos que el Castelló es situa en la quarta posició, el Villarreal C es troba en la quinta posició, mentre que el Borriol es troba en la posició número 11. I estem arribant quasi a la filla del programa d'avui. Repassem els resultats d'aquesta setmana pel que respecta a la Lliga BBVA. Aquesta setmana han hi hagut partits de primera divisió que ens van deixar el següent resultat que de seguida repassem. El dissabte es van disputar 4 partits en primera divisió. València 2, Getafe 2, Espanyol 1, Las Palmas 0, Betis 0, Sevilla 0 i Deportivo de la Coruña 2, Eibar 0. I ahir diumenge també es van jugar més partits en aquesta jornada número 16 en la Lliga BBVA. Els partits de disputats, com diem, aquest diumenge, de seguida parlem d'ells. Perquè, com diem, per exemple, el Villarreal li va aconseguir guanyar al Rayo Vallecano. La Real Societat. Un resultat que fou contundent, de 0-2. Mentre que també el Madrid guanyava el seu partit, ho feia per un resultat també prou contundent. El resultat d'aquesta setmana, del diumenge, del partit d'ahir,
Sporting de Gijón, Barcelona se va a aplazar, pero el Mundialito. Real Madrid, Deu, Rayo Vallecano 2, Athletic Club de Bilbao 2, Levante 0, Granada 0, Celta de Vigo 2, Real Sociedad 0, Villarreal 2 y Málaga 1, Atlético de Madrid 0. A que se suena el resultado, espero que respecte a esa de semana la Liga BBVA. Anem tancant, ho fem com sempre, escoltant música pop, i fem escoltar la cançó que ens ve, el s'aporta al grup Class 99, que s'anomena That Game. Se escolta la cançó de Guy, de la mà de Class 99. En recordem que per a més informació heu tenen disponible en la web del diari www.actualitatdiaria.com, també en Facebook Actualitat Diària i a Twitter, @@ensjovaesrespai. Nosaltres tornarem en aquest cas, demà dimarts, dia del sorteig de Nadal. Ho farem amb més informació esportiva. Ens esperem, adeu. If you're not into a Jägerbomb, Jägerbomb.